es comunica que demà dimarts hi haurà tall de subministrament d'aigua potable al carrer Arrullador i Colindans, des de les 8 del matí fins a migdia. Repetim, es comunica que demà dimarts n'hi haurà tall de subministrament d'aigua potable en el carrer Arrullador i Colindans, des de les 8 del matí fins a migdia.